Sé que hi ha en els teus ulls tan sols al mirar, que estàs cansat de rodar i rodar i caminar fent voltes sempre al mateix lloc. Sé que les finestres es poden obrir, canviar aquest aire de pell a fora, pintar-se la cara color d'esperança, cantar el futur amb el cor ben obert. És millor ara perdre's que mai embarcar, millor temptar-se Doncs vinga, doncs estem doncs aquí a la plaça de la Sardana, el casc antic de la vila de Piera. La veritat és que és un puesto emblemàtic de la nostra vila, i la vida amb aquest solet, el caloret d'aquest cas hivern, Àngels, dona goig avui estar aquí, eh? I tant que sí, que es mantingui així fins Nadal, que no faci gaire fred i que tot anirà millor per nosaltres. Maria Àngels Isar, a la meva dreta, a la vostra esquerra, la veritat que Maria Àngels Isar és la pionera d'aquest gran pessebre vivent de la nostra vila, perquè aquest any, 2018, ja anem pel 29. Aquí una badia, Àngels, 29 anys seguits de pessebre vivent de Piera, i parlarem una mica amb ella dels seus inicis i actualment com està el pessebre vivent, perquè sí que es farà aquest pessebre vivent, perquè el poble i la comarca de l'Anoia ho espera. Àngels, un any més, eh? Un any més, sí. L'any passat vam fer els 28 anys, i aquest any 29. També jo, com dic, 28 anys seguits, però és que a més que l'hem pogut fer sempre. O sigui, que fa 28 anys que Piera, per Nadal, doncs no diluvia i no porta gaires estralls meteorològics, i podem fer doncs aquesta representació del pessebre. Per tant, quan estem entrant al mes de desembre i ja s'acosta doncs Santa Llúcia i Nadal, jo sempre dic que es mantingui aquesta temperatura, que ens anirà molt bé per tots, encara que s'ha treballat amb molt de fred, perquè a les rentadores, quan hi ha hagut algun any que amb la roba mullada les tenien i quedava encartronada i estava glaçant. Sí. Però, bueno, pel fred es fa igualment. El que no es podria fer és si plou molt, no? Ha passat algun any que potser d'aquests 28 anys, 29 aquest any, que ha plogut? I heu tingut que suspendre. Millor farem el pessebre el dia següent perquè avui plou massa. No ha passat mai. Ni, diguéssim, estorbat, perquè alguna vegada al dematí a primera hora, el dia de Nadal, provisquejava una mica. Però
Suspendre. Suspendre el pessebre, mai. A més, no tindríem una altra data. El 26 hi ha el concert de Sant Esteve i tots els dies estan superocupats. Per tant, aquí Piera o el fem el dia de Nadal o res. Són 3 hores de representació i juntament amb moltes persones més fem possibles aquest pessebre. Sí que van ser unes persones en comensal, però la veritat és que, a veure, que aquesta renovació i algú doncs plega o per circumstàncies doncs no continua ara, però vaja, que a la quarta representació ja hi havia un volum de 90 persones, vam començar 22, després vam passar 45, a 90, a 120, 150, 170, 200 i estem doncs al voltant d'aquestes persones que es treballa perquè el pessebre vivent de Piera el dia de Nadal sigui una realitat. Tu pensaves, Àngels, que el pessebre vivent 29 anys seguits seria una realitat? Tu pensaves quan van ser aquells primer any, el segon any, donarà fruits, estarem molts i molts i molts anys. Tu pensaves els primers anys que arribaríeu als 29? A veure, nosaltres fem la representació del pessebre vivent el dia 25 i també acollim el Reis d'Orient quan venen a adorar el nen Jesús. Dir si duraríem o no duraríem. Jo em va néixer per ajudar a la festa sigui més agraïda i més maca, tenint doncs a Sant Josep la Mare de Déu, el nen Jesús, els pastors i els àngels i els reis que venen a adorar. Per aquest fet, jo pensava que sí, que podríem tirar, perquè si els reis arribaven a Piera cada any, nosaltres també podríem col·laborar. Val? Llavors, doncs, en quant al pessebre vivent, va néixer una mica per casualitat. De totes maneres, a casa tenia el meu pare, que sempre em recordava una cosa. Sí, el meu pare sempre em deia, les coses no cal començar-les si no s'acaben. Ostres! Començar un any i l'any que ve no ser-hi, no cal engegar, no cal fer-ho. Les coses s'han de fer per tenir una continuïtat. I això ho tenia molt present, que per engegar una història o qualsevol cosa per no continuar no valia la pena engegar res, no? Perquè quedes malament també, no? O sigui, has seguit el que et deia el teu pare, sí, has seguit, a casa es deia... Sí, el que s'han fet, i pensa tu, rumia tu, no engeguis una cosa si després l'has d'abandonar. I aquí està, doncs, aquests 29 anys d'aquest any, que serà doncs, un pessebre vivent. La veritat que molta gent de la vila ho espera. S'espera aquest pessebre vivent perquè moltes famílies, quan acaben de dinar, el primer que fan és sortir de casa per baixar aquí al casc antic. Jo dic que la sobretaula del dia de Nadal és important i és maca i va bé una estona, però després, si vols... a veure, jo també diria que Nadal podria ser cada dia, val? D'acord? Llavors, doncs, però si tenim un dia especial que sembla que estàs més predisposat a desitjar doncs, un any de salut, un any de prosperitat, tornar a engegar doncs, un altre any, perquè són festes doncs, de Cap d'Any, de Reis d'estimació i de carinyo i desitjar-te el millor per l'altra família. Sí. Familiars, amics, el que sigui. Jo dic que és una bona excusa per sortir de la taula i anar avall caminant i passar la tarda. I si el temps acompanya, doncs encara més. Jo des de dalt... Des de dalt fent d'Àngel, l'única cosa que veig és si la gent va molt de pressa passant o va tranquil·lament caminant. Si veus que va molt de pressa és que tenen fred. Sí, quan no fa fred la gent es recrea, es contempla, no té tanta pressa per marxar de seguida. Això és el que noto més. Sí. Perquè si fa molt vent o s'està una mica incòmodo o fa molt fred o glaça o tot això, doncs veus com la gent circula més ràpida. I l'any que estan així tranquils i contemplant i no tenen pressa, doncs jo des de dalt ho veig, aquesta diferència. Poca cosa més veig ja, No me'n dono gaire cosa més. Que tu també gaudeixes de que no fa tant de fred, perquè sí. Tu estàs molt, molt a dalt, sí. I veus que la gent pues, va passejant tranquil·lament. Sí. Això sí que es nota. Bueno, noto des de dalt. El de més, vull dir, a veure... que també tens el foc, també quedes a vegades enlluernada, tampoc no veus massa cosa, però bueno. Ja... El casc antic, el casc antic, una i més, el pessebre vivent de la vila de Piera. Puntualment, Àngels, a les 6 de la tarda es començarà el pessebre,
des de l'entrada tindrem dues entrades? Sí, a veure, l'entrada recomanable és per sota de l'Ajuntament, plaça Joan Urpí. He recomanat aquesta perquè es trobaran els quadres per ordre cronològic de la manera que s'ha pensat, d'acord? Llavors, aquí baix, a la plaça de Sant Crist, per la carretera del Badoc, també hi ha una altra entrada, però que la gent sàpiga que està enmig del pessebre. Que si vol acabar i tornar a començar a donar la volta, cap problema, perquè a les 3 hores es poden passar 3 hores a dintre del pessebre que ningú no els hi dirà res. Però que sàpiguen que trobaran els quadres, doncs bé, que s'haurà de tornar a fer una altra volta, si ho volen veure sencer, i això, no? I aquest és recomanable, la de la plaça Joan Urpí, sí. La plaça on està l'Ajuntament? Sí, però si hi ha dificultat per aparcament i hi ha dificultats i algú entra per aquí, doncs endavant, però que sàpiga que està a la meitat del pessebre, que no és el lloc doncs, recomanat. Tindrem molts... 4 euros. 4 euros. I la mainada no paga. La mainada no paga. De 0 a... Bueno, a veure, què diem, 9 o 10 anys, sí, sí. Fins a una edat que llavors, doncs, bueno, okay. És mainada encara, no? 4 euros, és un preu raonable, un preu que s'ha de venir per 4 euros aquí al Pessebre Vivent de Piera i també al Casc Antic, amb molts veïns de la vila, del Casc Antic, que us obren la porta, sí, us deixen casa seva per fer el quadre. El quadre. És agrair, sí, eh? Sí, a veure, agrair per descomptat el barri dels Gats, per entendre'ns. Hi ha quadres que sí que estan a l'exterior, que són molt macos, però també obrim entrades, ens deixen entrades que per temes concrets doncs queda molt bé, no? I per descomptat que ja ho sabem que hi haurà uns dies que venim a invadir una mica doncs, a casa seva, és així, però bueno, gràcies perquè sense ells tampoc no podríem fer-ho, eh? Doncs tindrem aquests quadres, tindrem aquest pessebre vivent. Àngels, tu de tants anys de pessebre, en quin quadre et quedaries? En quin quadre, hòstia, aquest quadre no s'ha de perdre, aquest quadre m'encanta, l'hem de mantenir. Quin és el quadre? De qui Piera? Sí. Tots. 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 No hi ha cap més d'estimació, potser. No, si per casa em posaria de més. De més? Sí, però no em trobaria cap i tots me'ls estimo moltíssim. Tots tenen la seva importància. De naixement n'hi ha un, de rentadores n'hi ha un, i tots podríem dir que tots són imprescindibles, importants i necessaris. Si hi hagués més empenta així d'allò, jo encara afegiria més quadres, sí. Tu creus que falta empenta? Falta empenta. Falta gent que no li importi doncs, treballar el dia de Nadal, abans de Nadal, gent que és clar que pugui dedicar doncs, temps i hores. Un dia tan assenyat. Sí, exactament, sí, perquè sembla Nadal, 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 sí, Nadal. Vull dir, tenim-hi aquest any, cau bé, cau en dimarts, el dilluns, el dematí es pot treballar molta cosa d'exterior i el cap de setmana abans, com aquell qui diu, estarem ja muntant el pessebre. Aquest any és un dels anys que diem dimarts és bon dia perquè caigui en Nadal, no? Sí, tenim dissabte, diumenge, dilluns com a pont perquè sí. Arribi el gran dia del dia 25. I després desmuntar el dia 26 també, eh? Sí, perquè... I 27 i 28 desmuntar també, eh? Sí, perquè hi ha il·lusió en fer el muntatge, però també s'ha de pensar en desmuntar. Mm-hmm. Sí, sí. A qui agrairies? Perquè fer un pessebre vivent per tot el casc antic de Piera no és fàcil, però agraïments, a qui agrairies? A veure, d'agraïment des de l'Ajuntament, els electricistes, els que posen el so, els que a casa seva ja estan pensant i treballant per aportar alguna cosa nova aquest any. Vull dir, és agraïment amb totes les 200 persones, amb moltes cases particulars i els que fan les coses més grosses que es veuen, no? Perquè també hi ha llums posats al carrer, també tenim una estrella, també demanem coses, o sigui que tothom... Agraït a tots els que col·labori que posi doncs, un granet de sorra pel pessebre, clar que sí. A mi aquest dia del 25 de desembre hi ha nervis perquè falten 2 hores per començar el pessebre, hi ha nervis, però quan acaba
et desfogues. Home, jo l'hora més maca per mi és a les 6 de la tarda quan pujo d'Àngel a dalt. Dic, ja està fet tot, a mi aquí dalt ja no cal que em vingueu a buscar per res més, saps? I dius, aquí dalt ja estic a la glòria, ja està. 3 hores em passen volant. Passen volant? Bona plaça, estàs a dalt, no? Volant. Estic volant i llavors ja estic pensant. Però et passa ràpid? Sí. Ostres. Sí, em passa ràpid. Perquè estàs allà, veus la gent passant, més ràpida o més lenta, però gaudeixes del pessebre. Gaudeixo dels meus pensaments, de la meva història, i mai no és igual, i estic molt tranquil·la i estic molt bé. Si estigués nerviosa o intranquil·la no hi podria estar. No es podria fer, no m'aguantaria, vull dir que és així. Estàs molt tranquil·la, tens molta confiança i estàs molt, molt en el teu lloc. Estic fent d'Àngel, què més vull? 29 anys, i direm 29 anys de pessebre vivent de Piera, tindrem 30, 31, 32, com ho veus? Home, si s'ha arribat al 29, jo penso que... Hem de seguir. Jo penso que sí, vamos. Perquè quan fem el sopar del pessebre, el mes de gener, jo sempre em quedo una frase de l'Àngels. Agafa el micro i al restaurant de la cantina i ens diu a tothom, perquè nosaltres, ho diré, la meva família sortim amb un dels quadres, sí. Allà a la plaça Tricentenari, i l'Àngels diu, qui s'apunta per l'any que ve al pessebre vivent de Piera? I molts tots s'aixequen la mà. Sí, això clar. Dona goig. Clar. A mi se'm posa la pell de gallina, poca broma. Doncs he reafirmat el que... perquè es havia començat, no? No, no tindria sentit. Entens? Jo estic contenta. Que tots tornem a treballar? Sí? Diem que sí? Doncs tots endavant. Tots endavant. Si hi ha algun problema, ja buscarem substituts i buscarem el que hagin de fer, però en principi ho tirem endavant. Àngels, felicitats per la vostra... Felicitats entre tots, perquè aquí ja saps tu que tots hem de col·laborar. Tots sempre, teniu feina. Sempre ha d'haver-hi una líder. I ella és la líder, l'Àngels Isar, que fa possible que tots anem darrere d'ella, tots fem que estiguem aquí. Si no hi fos, n'hi hauria un altre, o sigui, cap problema. Felicitats per la teva feina, felicitats al Juanjo, perquè el Juanjo ens fa un vídeo formidable, i res, que ens veiem el 25, reemplacem a la gent, no?, de la comarca de l'Anoia, de Telepiera, de xarxes socials, Facebook, Instagram, a tothom, que vinguin el 25, no? Sí, després de la sobretaula de Nadal, després de menjar els torrons i d'haver doncs, fet el gran àpat, a passejar pels carrers de la vila de Piera, el casc antic, on doncs, es transforma amb un ambient molt diferent de com el veuríem ara. I amb la musiqueta de Nadal gaudim d'un gran pessebre vivent de Piera. Exacte. Felicitats. Gràcies a vosaltres per participar, també. Vinga, l'Àngels Isar, organitzadora del pessebre vivent de Piera 29, aquí a Piera, casc antic de la nostra vila, per 4 euros. Vinga, us esperem. Passarem llista. Fins la propera. Podem.